grup CA versus Sant Adrià, segon classificat del grup CB. Tot seguit tindrem la segona de les semifinals entre l'anfitrió Pardinyes i l'Igualada, és a dir, el campió del grup CB contra el segon classificat del grup CA. La Seu, Lleida, ho dèiem, anfitrió, el Pardinyes. Favorits, en principi, CBT i Pardinyes, però no seria la primera vegada que la lògica es trenca en el darrer pas previ a la fase d'ascens a la Lliga Lep Plata. Són quatre equips, quatre rivals, i només hi ha tres places d'accés a una fase d'ascens amb dues seus per decidir amb quatre lliguetes i que se celebrarà del 16 al 19 de maig. És a dir, que els dos guanyadors de les semifinals d'avui tindran el passi assegurat a la fase d'ascens. Demà hi haurà el duel de campions per saber qui té en principi sobre el paper un grupet, un encreuament, una lligueta teòricament més accessible a la fase d'ascens i sobretot saber quin és el tercer equip que representa Catalunya en aquesta fase d'ascens a la Lliga Lep Plata. Queden tan sols dos minutets perquè siguin les 6 en punt de la tarda, és a dir, que queden tan sols dos minutets perquè comenci la primera d'aquestes semifinals entre un CBT que ha estat líder gairebé indiscutible durant gran part de la temporada del seu grup i un Sant Adrià a qui coneix a la perfecció, es coneixen a la perfecció de la temporada passada a la Lliga EVA, on van conviure a la mateixa Lliga. Canvis a les dues plantilles, veiem a les imatges la banqueta del Sant Adrià i sobretot el rendiment de tots dos equips que ha millorat de manera notable respecte al curs passat. No ho farem sols aquí a Lleida Televisió i a TAC12. Avui ens acompanya Pep García, un mestre del bàsquet de formació a Catalunya, tècnic del júnior del CBT i un malalt d'això del bàsquet EVA, que porta hores i hores estudiant-se les quatre plantilles que ens faran viure aquest cap de setmana bàsquetbolístic tan especial aquí al Barris Nord. Pep García, bona tarda. Hola, bona tarda. Ho deia, favoritisme, sí, sobre el paper. En principi sabem qui és aquí el favorit o favorits, però vigilem, vigilem amb els favoritismes. Bé, és una final a 4, i una final a 4, sigui en Euroliga, sigui en EVA o sigui en cadets, el favoritisme queda molt diluït. Això s'ha demostrat a la pista. El que està clar és que són quatre, han sigut els quatre millors equips aquí en aquesta conferència C i ara és un partit de cara, ho creu, i hi ha molts factors que determinaran que és realment el que passa. Jo crec, penso que el balanç anterior, que el CBT hagi quedat primer o que el propi Pardinyes hagi quedat primer, és un partit i perfectament l'Igualada li pot guanyar el Pardinyes perquè hi haurà molta igualtat i aquí pot passar el mateix. El CBT ha de fer un gran partit avui per poder guanyar amb solvència el Sant Adrià, està clar. Veiem que s'han desplaçat també aficionats de tots dos equips per part del CBT, per exemple, el mateix bus de l'equip ha plegat desenes d'aficionats que s'han desplaçat des de terres tarragonines. Per començar tenim un dubte, saber quina és l'equiparació de nivells entre el CA i el CB, saber realment quin era el grup predominant, el grup amb més nivell. Clar, no s'han enfrontat. Igualada versus Pardinyes, Sant Adrià i CBT serà la primera experiència de la temporada. Equips que es coneixen però d'aquella manera i que coincidiran per primera vegada a la pista. Veiem Pape Mbaye, aquest jugador africà del Club Bàsquet Tarragona, líder de la fase regular, un CBT que ha acabat la temporada amb un balanç de 22 victòries i tan sols 4 derrotes. Per les 20 victòries i 6 derrotes d'un Sant Adrià que el seu grup tan sols ha estat superat pel mateix Pardinyes, campió, com dèiem, de l'altre grup. Números immaculats, Pep, que tindrem temps d'anar comentant al llarg de la transmissió i que provoquen que tant CBT com Sant Adrià siguin justos participants d'aquesta Final Four. Les 20 victòries de l'UPSA, que és com que es coneix aquest equip, és el rècord d'aquest club en categoria EVA. Aquestes 20 victòries, vol dir de la temporada tan bona que han fet, no? Jo crec que hi ha diferents aspectes importants, no? Hi ha duels, no? Hi ha duels entre Camarasa i David Fernández en la posició de base. Sí. El duel d'exteriors també, ells tenen ara dos exteriors que estan molt encertats, molt en forma, que són Nogales i Lobo. I dintre, pues, tenen un jugador gran, que és Amo, que a veure en Ferran com es decanta el partit, no? Doncs el salt inicial que ha acabat en possessió per la Unió Bàsquet Sant Adrià. De moment, primera possessió atacant a l'esquerra aquí al Barris Nord de Lleida. Primera cistella del conjunt vermell, Antonio Ruiz, aquest pivot que avança la Unió Bàsquet Sant Adrià.
2-0 davant aquest Club Bàsquet Tarragona. Tots dos equips, per cert, arriben a la Final Four amb una molt bona ratxa de resultats. 5 victòries seguides. Ferran Torres postejant, buscant la primera cistella que arriba del conjunt dirigit per Berni Álvarez. El factor Ferran Torres, qualsevol rival Pep sap que si Ferran se sent còmode és especialment difícil doblegar CBT. Sí, Sant Adrià ha sortit amb dos pivots més mòbils. No han tret a Amo, han tret a Reyes i a Ruiz, que són jugadors més baixets, però més mòbils, intentant, suposo, arribar a l'1 contra 1 i sobretot a les ajudes per parar Ferran. Doncs no, Ferran. No vale si s'ha emportat un barret a Ferran Torres contra del CBT. Finalment aquesta possessió que acabarà de nou en mans del Sant Adrià. Aplaudiments des de la grada d'aquest barris. No recordeu, Lleida Televisió, TAC12 en directe, tot seguit d'accés partit. També a Lleida Televisió en directe us explicarem el duel del conjunt anfitrió, el Pardinyes, davant una Igualada que el seu dia va ser també capaç de demostrar per què és participant de la Final Four, amb victòries preuades a pistes complicadíssimes com les del mateix CBT o fins i tot altres rivals de la part alta, com va ser un quart que a les acaballes de la Lliga va quedar-se fora de la Final Four. Poc més d'un minut de partit. S'ha consumit ja en aquesta primera de les semifinals. Defensa Pape Mbai, ataca Sant Adrià, gira. I el taulell endins. Cistella d'Alberto Reyes per col·locar el 2-4 a l'electrònic. Atac en estàtic del CBT, el capità David Fernández. Atac. I la pilota que acabarà de nou en mans de Sant Adrià. Pep, entenc que molt de respecte a inicis de partit. Això no és fase regular, aquí no hi ha marge d'error. Bé, sí que n'hi ha, recordeu que demà hi haurà la final de perdedors amb una plaça més de camí cap a la possible fase d'ascens. Però és natural que l'inici sigui potser un pèl més dubitatiu per part de tothom. Sí, un aspecte del joc que en una final a 4 no pot fallar si vols guanyar-la, si vols tenir opcions de guanyar aquesta final a 4, és la defensa. O sigui, els equips endureixen molt el seu nivell defensiu en una final a 4, perquè l'única manera és que l'equip contrari anoti poc. És evident que el que estic dient és de calaix, però és que és així. O sigui, tothom, en les finals a 4, els equips que acaben guanyant-la defensen la seva millor defensa, no? Un 100% de defensa. Ara mateix hem vist un rebot ofensiu, que és un dels aspectes que el CBT ha d'intentar controlar. No. El Sant Adrià pot arribar a fallar tirs. És un equip que intenta córrer molt i llançar molt de tres, el Sant Adrià, l'UPSA, però el CBT ha de tancar, o sigui, que només tinguin una opció, que si fallen el tir, que el rebot defensiu es tanqui. Fiable Alberto Reyes des de la línia de tirs lliures. Primer equip que marxa aquesta línia d'un per col·locar de moment el màxim avantatge en el partit. 2-6, guanya de 4, Unió Bàsquet Sant Adrià de fora, ho intenta CBT. Era Jaume Zanca el rebot llarg, que acaba més enllà de la línia de banda i la possessió serà pel Club Bàsquet Tarragona. CBT segona temporada seguida a Lliga EVA després de deixar enrere la darrera etapa a les lligues LEP. De nou dirigits, com les últimes temporades, per Berni Álvarez. Ha fregat aquí el triple i la que hagués estat l'opció de CBT de sumar un 3-1. Adrià Duc, una de les principals armes des de la zona exterior d'aquest CBT, forçant la falta de Xavi Moix. Tirs lliures per Adrià Duc, que falla el primer. Crec que ha sigut de Lobo. De Jaume Lobo. Jaume Lobo, el dorsal número, sí, dorsal que, número 13, que ara veiem que parla també amb el col·legiat després d'aquesta falta. Que és important perquè possiblement sigui el jugador més en forma del Sant Adrià. El més anotador i el jugador exterior amb que el CBT ha de tenir més cura d'ell. Té uns números espectaculars. Lobo també ha entrat al segon tir lliure de Duc. En 23 minuts de mitjana, Jaume Lobo, 15 punts. Un 60% d'encert en tirs de dos. Bons números d'un jove escorta de tan sols 21 anys. Torna a atacar l'UPSA, a gira. Sant Adrià, era Alberto Reyes, el rebot que acaba en mans de CBT. La puja Jaume Zanca, cantó esquerre. Pilota per Pape Mbaye, que volia aquí guanyar-se la posició amb el seu cos. I finalment la bola que acaba de nou més enllà de la línia de banda. La pilota seguirà sent per el Club Bàsquet Tarragona. Veiem Berni Álvarez dempeus, també el tècnic de la Unió Bàsquet Sant Adrià, Mario Lousame, els dos entrenadors conscients que començar bé la primera de les semifinals pot ser la clau de la resta del cap de setmana. Des de la zona de 3, David Fernández, rebot per CBT. Adri Duc defensa Sant Adrià per evitar l'opció d'Adri Duc des de fora. Penetra Adri Duc, no hi va, vol córrer ara Sant Adrià, pot obrir a l'esquerra, no ho fa Jaume Lobo.
penetra ell mateix, té davant la defensa de David Fernández i pot ser 2-1. Força la falta personal Jaume Lobo. Aconsegueix aquesta falta personal de David Fernández i Lobo, que marxarà a la línia de tirs lliures. 4-8. Molt bé aquí Lobo, eh? Sí, és una de les seves virtuts. La penetració, jugar a camp obert. L'atac anterior, el CBT ha buscat a Pape, al poste baix. Crec que és una alternativa, perquè ells no tenen dos jugadors grans. Llavors, Pape físicament és més gran que Reyes. I és una opció, no ha sortit bé, perquè no ha acabat amb cistella, però crec que és una opció que el CBT segurament haurà d'intentar més sovint. Marxa cap a la banqueta Antonio Ruiz per part de l'UPSA. Ha entrat amb el dorsal 25 Òscar Amo. És el primer canvi, diria, del partit per part de tots dos conjunts. La puja al servei del Club Bàsquet Tarragona, David Fernández, que cedeix per Pape Mballe. Vigileu, perquè tot i ser un jugador interior, ens té acostumats a provar-ho també des de la línia de 3, obrint defenses rivals. Adri Duc és conscient, l'UPSA, que l'Adri Duc és un perill des de fora. Ferran Torres és un perill des de qualsevol lloc. Mà dreta, no hi va, rebot per CBT, hi ha hagut peus. Però la possessió seguirà sent pel conjunt tarragoní, 4-9. El 2-1 a Ferran és més que probable, no? I ahir Ferran haurà de veure quan ha de durar la pilota o continuar l'acció individual. David Fernández per Pape Mballe. Adri Duc veu espai de 3, triple! Primer triple del partit i no podia ser d'un altre, almenys per part del CBT, Adrià Duc. Ens té acostumadíssims al llarg de tota la Lliga EVA amb autèntiques exhibicions, com la viscuda fa uns quants mesos a Tarragona davant el Buet Mataró. Després us ho explicarem perquè Adri Duc ho torna a intentar, aquest no hi va, el rebot és per CBT. David Fernández, doncs parcial rapidíssim de 5-0 de CBT per igualar el partit. Hem passat del 4-9 al 9-9. 12 triples van ser d'Adrià Duc? Sí, 12 triples en un sol partit. En els pocs minuts que portem hi ha una clau, que és el rebot. En la primera acció defensiva el CBT no ha tancat el seu rebot defensiu, sinó en canvi ara ja està dominant el rebot, tant darrere com davant. Porten un parell de rebots ofensius i això s'ha produït en punts. S'ha traduït en punts. És molt important el tema del rebot i el CBT crec que té la prioritat aquí en el tema del rebot. Ho deia, en Pape Mballe li agrada provar de tant en tant des de fora, no sempre poden entrar. Aquest intent de 3 de Pape Mballe, que ha acabat amb la pilota en les mans de l'UPSA. 9-9, portem gairebé mig quart de partit. Queden 5:34 per acabar-se aquest primer període i a canvi a la Unió Bàsquet Sant Adrià marxa cap a la banqueta Enric Nogales. Ha entrat Albert Serra, moviments de banqueta per donar aire i refrescar els 5 jugadors que trepitgen aquesta pista del Barris Nord de Lleida, la seu de la Final Four de la Lliga EVA. 3 equips ens representaran a la fase d'ascens a Lliga Le Plata. De 2 endins, 2 punts més per Sant Adrià. Quina facilitat ara de l'UPSA per sumar i quina facilitat de ser jugadors, eh? Lobo. Com Lobo, que s'està sentint molt còmode fins ara. Sí, sí, està trencant 1-1 i acabant, ja sigui penetrant o a tir curt. Veurem sota l'anella Ferran Torres barallant-se amb tothom. Almenys arreplega aquesta farsa, aquesta falta personal. És difícil de frenar Ferran Torres quan el tens a sota de l'anella i veu possible entrar gairebé fins a barraca. Un Ferran Torres que és el principal perill ofensiu del CBT al llarg de tota la temporada. És la seva tercera etapa al club, 31 anys. L'any passat el vam tenir a Granada, l'EP, una mitjana de gairebé 18 punts per partit. Primer tir lliure, Ferran Torres a dins. És possible que cada vegada que Ferran Torres sigui defensat per Òscar Amo, el CBT tingui com a primera opció aquesta situació d'1 contra 1, perquè Ferran és ràpid, és un pivot molt mòbil i que amb jugadors grans, perquè Amo és molt gran, però que mobilitat lateral li costa una mica més i aquí Ferran pot tenir avantatge. 2-0-6, Amo. Realment una presència importantíssima a la pintura. Atenció, perquè hi podria haver de nou 2-1 per part de l'UPSA. Cistella d'Albert Serra, que aconsegueix a més forçar aquesta falta personal d'un CBT. De moment més carregat que no pas UPSA pel que fa a les faltes personals. La resposta sempre contundent, atacat del Sant Adrià, mentre hi ha també moviments a la banqueta del Club Bàsquet Tarragona. Marxa a descansar una estona Jaume Zanca. Ha entrat Dani Fernández, el germà del capità. El UPSA, després de 2 atacs inicials amb pilotes a Reyes, al poste mig, ara ja fa
uns atacs que està fent realment el seu lloc, que és la penetració dels exteriors. I aquí el CBT ha d'estar més dur contra els exteriors, perquè tant Lobo com ara Serra han trencat i han facilitat. S'emporta un barret en la primera jugada en presència ofensiva de Dani Fernández, però, si més no, CBT conservarà la possessió. Estem parlant d'un Sant Adrià que ens té acostumats a autèntiques exhibicions ofensives. Veiem que tindrà dret a descansar una estona Jaume Lobo. Veurem si CBT sap aprofitar-ho o no. Mitjana gairebé de 82 punts per partit. Pep, és una autèntica barbaritat. Sí, inclús sí, partits de 90 i sí. És un equip anotador. Des de casa seva, David Fernández, perquè s'acabava la possessió, molt forçat, i la bola en mans del conjunt vermell. Ataca Upsa, que podria sumar el màxim avantatge del partit si en Cistell aconsegueix el rebot després d'aquest triple. Defensa fora el CBT, aconsegueix girar-se aquest dorsal número 25, Òscar Amo, dèiem, el 2-0-6 d'Òscar Amo. Pot arribar a imposar-se en certs moments del partit aquest jove pivot de només 21 anys. I ho ha fet per situar el 10-16 a l'electrònic, màxim avantatge. Ho ha fet molt bé, sí? Ha guanyat molt bé la posició del rebot i s'ha girat i ha estat molt efectiu. I Berni Álvarez, que segueix provant, moviments a banqueta, descansarà el capità David Fernández, entra Dani Tugores. Veurem quina és la resposta de CBT davant aquest 10-16, 16 punts amunt. El conjunt de Sant Adrià, ataca CBT, Ferran Torres, doble defensa. L'MVP del CBT des de fora ho busca CBT, el rebot és per Pap, apareix Pap, que busca sumar la seva primera cistella al partit i ho fa Pape Mbaye, 12-16. Una altra de les claus pot ser Pape. El fet de que Ferran sempre rebi un 2-1, crec que el jugador que fa les funcions de 4, el CBT, pot ser molt important si està encertat. Des de fora Moix no hi va, però el rebot és per Sant Adrià. Finalment hi ha hagut passes i CBT recuperarà la pilota quan queden 3-24 perquè s'acabi aquest primer període. De moment, igualtat, així ho diu el marcador, l'avantatge és gairebé mínim, però especialment còmode Upsa, eh? Sí. Segurament un pèl més còmode que no pas CBT. Sí, sí, si Upsa pot córrer i pot trencar 1-1, amb algun tir exterior que fiqui, amb un rebot com ha agafat, algun rebot ofensiu que el CBT no ha tancat, ells estan còmodes en aquesta dinàmica de partit. Ara falta que el CBT els castigui al poste, que mogui més la pilota en atac i que trobin els tiradors opcions clares, i que mica a mica la defensa, sobretot del CBT, s'endureixi més, no? Ha marxat a la banqueta a descansar també Ferran Torres, ho torna a intentar de 3 Adrià Duc, ara tampoc hi va, però el rebot és per Dani Fernández, que la cedeix de nou per Adrià Duc. Es complica aquí la via Adrià Duc i apareixen mil mans de Lupsa, que vol córrer. Ara aquí apareix Tugores per recuperar-la rapidíssimament per CBT. Dani Tugores, acció individual, volia obrir a la dreta i força la falta personal. Important també aquest canvi, Ferran Torres, que agafi aire després de patir, per cert, Pep, alguna molèstia en l'últim entrenament. Va patir un cop al bessó, que sembla que no ha impedit que pugui preparar aquesta primera semifinal, sí, en condicions. Sembla que no va ser res important. Sí, bueno, tots els equips estan rotant, és evident, el partit ha de ser llarg i no pots utilitzar totes les naus al primer quart, has de rotar i has d'intentar ser competitiu amb aquestes rotacions de banqueta, està clar. Aquí, Pep, es pensa també en el que pugui passar demà, o és inevitable imaginar que demà no hi haurà res, demà no hi ha bàsquet? Estic segur que tots els entrenadors han plantejat això com un sol partit, no hi ha dos partits. Després que acabi avui el partit, ja pensarem en on estem i contra qui jugarem, però ara només hi ha un partit, és una final i no hi ha cap reserva de cap tipus, o sigui, això és una final. T'assegura la classificació per la fase final, per tant, avui s'ha d'anar al 110%. Demà serà important veure quina és la resposta física dels quatre equips no acostumats, com és natural, a sumar dos partits consecutius, tot i que s'hauran d'acostumar, si volen participar en una fase d'ascens a l'E Plata, on podrien arribar a encadenar quatre partits en quatre jornades, del 16 al 19 de maig. Pilota per Sant Adrià, jugant a cada cantó, des de fora, busca el triple, Upsa, i aquí hi ha hagut falta. Falta del Club Bàsquet Tarragona, quan gairebé tenia lligat el rebot. Falta personal de Joan Guixens, un dels molt joves de CBT i a qui tu coneixes molt bé, Pep. Sí, és vinculat amb el Morell, senyor de primer any.
El CBT no està còmode en l'atac estàtic. El 5 contra 5 no està trobant el camí a Cistella. Diríem que aquests minuts el Sant Adrià, l'UPSA, està tenint més el seu estil de joc que no pas l'encert del CBT. Però el partit és molt llarg, eh? Portem 8 minuts i està tot igualat encara. Segur, l'UPSA, també des d'aquesta línia de tirs lliures, importantíssima i que molts cops decideix partits, eliminatòries i temporades. 2 punts més. 13 a 18. 5 amunt. Unió Bàsquet Sant Adrià. Possessió per Club Bàsquet Tarragona. Tugores. Recupera aquí a punt de perdre la Sorolla. La té encara CBT. D'esquenes tanca. Gira. La busca de dos i la troba. Una de les sorpreses positives de la temporada. Jaume Zanca, primera temporada del CBT, prové de Castelldefels, un jove aler de només 21 anys i que ha donat molt bon rendiment, Pep. Sí, la seva polivalència ha anat molt bé a l'equip. Vol córrer ara CBT, la recupera ràpid i s'emporta ara també aquesta pressió defensiva, la perd Jaume Zanca i atén aquí Dani Tugores per frenar i evitar una cistella que estava gairebé cantada. D'Òscar Amo. Sí. Menys ara de dubte jugada per part de tots dos equips. Sí, però jugada espectacular. Sí. Tugores no s'arronsa mai i ha anat a buscar la pilota a dalt, al pivot d'ells, el 2-5, i li ha fet el tap, li ha tocat la pilota. I Òscar Amo, que gaudirà ara d'uns instants de descans, marxa empipat, afargat aquí els dos punts, que haguessin mantingut l'UPS amb un avantatge més que interessant en l'inici del partit. Rebot en mans de Sorolla. I queda pas força una altra falta personal, ara d'Albert Serra. Intensitat defensiva, per sí, part sí. De tots dos equips. Sí, sí, és que no pot ser d'una altra manera. I entrem en bonus quan queda un minut i 12 segons perquè s'acabi aquest primer període. Marxa l'autor d'aquesta falta, Albert Serra, també a la banqueta. I entra Enric Nogales. Tirs lliures per Joan Sorolla. Té un 63,7 d'encert al llarg d'aquesta temporada, un ala pivot de només 18 anyets, amb un promig de 12 minuts per partit. El segon no entra, però el rebot somriu a Club Bàsquet Tarragona. Torna a començar Dani Tugores, poc més d'un minut perquè s'acabi el primer dels quatre capítols d'aquesta primera semifinal. Quina cistella, Dani Tugores, ara. Aquests minuts, aquest final del primer quart està sent molt bo pel CBT, perquè està amb la rotació feta, està donant descans a jugadors molt importants i l'equip està competint i està remuntant el marcador. O sigui, no és que el Sant Adrià estigui superant-lo. Ara acaba de ficar el triple, que hi ha 3-4 jugadors del Sant Adrià que tenen rang de tir i en qualsevol moment te poden clavar un triple. Però el CBT ara no està jugant malament. Triplarro d'Enric Nogales per frenar la millora de CBT. Torna a dominar el conjunt de Sant Adrià. 3 punts, podria ser l'última possessió de CBT. Zanca de 2. Molt bona cistella de Jaume Zanca. 20 a 21, 16 segons. Veurem si UPSA gestiona els segons per acabar aquí el primer quart o si CBT pot tenir una oportunitat més de mantenir-se apagadet a l'electrònic o de fins i tot avançar UPSA. Des de casa seva de 3, no hi va, el rebot és per... Doncs ningú, perquè al cap i a la fi s'ha acabat el primer període amb avantatge mínim de la Unió Bàsquet Sant Adrià. CBT 20, UPSA 21. El que dèiem, si fos boxa per punts, bé, per un punt, diríem que UPSA s'està sentint un palet més còmode que CBT. Sí, però els últims 3 minuts ja no ha canviat un pèl la tendència. Ja no ha sigut així. L'UPSA se sent còmode si pot córrer, i si pot trencar 1 contra 1 i si li entren els triples. Aquestes són les 3 característiques que l'UPSA pot ficar davant del CBT. I el CBT crec que ha de tancar rebot, ha de tancar l'1 contra 1, aguantar l'1 contra 1, que hi hagi ajudes perquè no entrin fins a Cistella, com ha passat en 2 o 3 accions, tant de Lobo com de Serra. I a partir d'aquí crec que el CBT domina el joc. No? Però els últims 3 minuts, aquestes rotacions que hi ha hagut, el CBT estava 6-7 punts a baix, han estat encertats davant i, bueno, bé, 20-21, primer quart, hem escalfat motors i ara a veure què passa aquest segon quart. 8 minuts falten perquè siguin 6:45 de la tarda, en directe a la Final Four des del barri nord, des del barris nord de Lleida, Lleida Televisió, TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona,
per gaudir, com aquests aficionats, també aquests de Tarragona, de la Final Four. Aquesta és només la primera de les semifinals. Tot seguit tenim el Pardinyes-Igualada, que també podrem seguir a Lleida Televisió. Demà pendents de les dues finals. La final amb una plaça en joc cap a la fase d'ascens i la final de guanyadors avui, on es decidirà qui és el campió definitiu de la conferència C, qui per una banda pot optar a ser la seu, o té més números de ser la seu, o una de les dues seus de la fase d'ascens, i sobretot optar a disposar d'un grup, en teoria, Pep, una miqueta més fàcil. Per què és important acabar primer? Bé, si quedes primer, evites el primer del grup B, de la conferència B. Crec que això és important, però clar, jo penso que això les comptes demà. Demà, una vegada ja estiguis classificat, llavors veuràs l'important que és quedar primer. Però primer, l'important és classificar-se i és guanyar avui, aquest partit. Avui és sobreviure, és fer els deures per la via ràpida, reservar el bitllet. Ja veurem si en classe turista o en classe preferent, però reservar un bitllet cap a una fase d'ascens que, per cert, té moltes núvies. Melilla, Ponferrada, Tarragona, Gandia, veurem on són finalment aquestes dues fases d'ascens. Quatre grups, dos en cadascuna de les seus, dues seus diferents. Primer atac del segon període pel CBT, encara atacant en aquesta cistella del cantó dret del Barris Nord. Des de fora, CBT a dins. Jaume Zanca per col·locar per davant en el marcador, i això és notícia. CBT 23-21, després d'aquest triple. Comença bé el segon període per CBT. Sí, han mogut bé la pilota, Zanca ha encertat, però ells... Lobo, no? Triple de Lobo. Lobo, sí, sí. Triple de Lobo, ha tornat Lobo i ha tornat a fer de les seves. Quina resposta més ràpida de Sant Adrià per manar una altra vegada a l'Electrònic. 23-24, dos equips, ho avisàvem, que fan molts punts i que de moment ho demostren també en el ritme anotador. Pressió defensiva de CBT, que recupera la pilota. Zanca porta un tir de fora, a part del triple. Això és molt positiu pel CBT, que Zanca les fiqui de fora. Fixat, Berni Álvarez, que li ha demanat a Ferran que faci el favor de tornar a la pista, en el lloc de Joan Sorolla. Aquí veiem Berni Álvarez. Què dir del Barris Nord, què dir de Lleida, si mencionem Berni Álvarez, Pep? Sí, va estar aquí uns anys jugant a l'ACB i després a l'EP, i bueno, aquí també se recorden d'ell, sí. En dues etapes diferents, una d'elles a Lliga ACB. Anys després de passar també de nou per CBT i de retirar-se posteriorment a CBT, va tornar a l'EP amb el Lleida. I ell no ha oblidat Lleida, ens ho deia a la prèvia. Òbviament és la seva altra casa i... Si ens seguiu des de Lleida Televisió, estem segurs que els amants del bàsquet tampoc oblideu la figura de l'alè Berni Álvarez, un dels jugadors estatals amb millor mà des de la línia exterior. Ara en aquestes últimes dues jugades, s'ha vist una mica la forma de jugar de tots els equips. L'Upsa no especula amb la pilota, agafa i corre, intenta arribar amb avantatges, i Lobo ho està fent molt bé. Aquí el CBT ha estat ràpid, ha fet un bon balanç i ha tancat, i Lobo s'ha estavellat davant dels blaus, però és que el CBT, quan ha tingut la pilota, també ha buscat córrer, no? I en transició i en contraatac ha aconseguit aquestes tirs lliures. Ens ha arribat ara l'estadística del primer període. Cap dels dos equips ha estat especialment encertat des de la línia de tirs de 3, però el segon període ha començat amb encert per part de tots dos equips. Atenció a aquesta jugada, aquesta cistella d'Enric Nogales, que podria tenir continuïtat des de la línia de tirs lliures, i no és la primera vegada. No, el CBT està molt atent al seu balanç i corre... No, el balanç no és només córrer, s'ha de córrer bé, s'ha de córrer defensant, perquè els vermells no especulen. O sigui, a la mínima que poden van cap a dintre, i has d'arribar ben col·locat en la situació d'un contra un per poder aturar la pilota i que tinguin que jugar 5 contra 5. L'Upsa, que per cert no ha destacat durant la fase regular especialment pel seu encert des de la línia de tirs lliures. Un percentatge del 70,9%, un G classificat de la seva lliga. El CBT, en qualsevol cas, encara registra pitjors números en aquest sentit. No arriba al 68% de 3, ho intenta una altra vegada CBT. El rebot és per Ferran Torres, que gairebé no ha necessitat saltar per emportar-se aquesta pilota. Ho prova de dos Ferran Torres. Ara sí que lliga el rebot. Upsa, guanya de 4 el conjunt vermell. Aquest atac no ha sigut dolent. Hi ha hagut 2 contra 1, ha doblat la pilota, hi ha hagut un triple totalment lliure, no ha entrat. Hem agafat el rebot ofensiu i finalment tampoc ha entrat. Ha faltat encert, però l'atac no ha sigut dolent.
7:50 per arribar al descans. Ataca Unió Bàsquet Sant Adrià. Pilota per CBT. Dani Tugores. Busca algun company. Dani Tugores obre a l'esquerra. Busquen també Ferran Torres. Sempre, gairebé contínuament, Ferran Torres defensat per dos jugadors. Sí, sí, sí. I aquí Dani Tugores, que ha anat amb tot i li han xiulat antiesportiva. A Dani Tugores no hi havia mala fe. Òbviament, per part de Dani Tugores sí que ha jugat al límit i el col·legiat ha considerat que aquesta acció era el suficientment punible com per signar i xiular una antiesportiva. Per cert, els col·legiats d'avui són els senyors Javier Oliver Alejos i Josep Lluís Presseguer Bombardo. El comissari del partit, Ángel Pérez Bergúa. A tots quatre, a tots tres també, desitgem tota la sort del món. Tirs per UPSA. Veurem si sap aprofitar el conjunt de Sant Adrià aquesta antiesportiva de Dani Tugores. De moment sí, el primer tir lliure ha entrat. I el segon també ho fa. 23-29, i clar, ara la possessió des del cantó esquerre serà per Jaume Lobo. Si encistellés ara UPSA, seria el màxim avantatge del partit. Demanava aquí una possible falta. Nogales deia que li havien posat aquí la traveta, cama dreta. El col·legiat considera que no ha passat absolutament res i que la bola ha de ser per CBT. 7:27 per arribar al descans. 6-1. Unió Bàsquet Sant Adrià. Adrià Duc, de dos. Taulell i endins. Adrià Duc s'ha d'aprofitar que el defensin tant en la línia de triple per poder penetrar, buscar la cistella, no? Buscar una penetració. Adrià Duc sap fer moltes coses bé, no només és un especialista des de la línia de 3. Bé, és que el fet de que te defensin tant el tir des de fora et permet trencar amb més facilitat. Hi ha hagut dos punts més de Nogales. Però ells continuen corrents i aconseguint cistelles amb facilitat. Amb relativa comoditat ara també Adrià Duc. Des d'aquella distància complicada, de saber mesurar, perquè no és la distància habitual tampoc per un jugador com Adrià Duc, i on ha demostrat de nou molt bona mà. Moments d'encert ofensiu per part de tots dos equips, Sant Adrià des de fora. Ara no. Corre Dani Fernández. Per Adrià Duc. El que dèiem, sempre pressió defensiva a Adrià Duc per evitar que tingui una opció de tir des de fora còmoda. Papen Valle per Duc. 9 segons de possessió, ara sí Duc des de fora. Doncs hi haurà 3 tirs. UPSA té clar que no vol deixar llançar fàcilment a Duc, perquè aquest era un tir forçat i encara d'això li han ficat la mà i crec que han xiulat falta, no? Semblaria que ha sigut falta, que són 3 tirs. Primer però marxarem a totes dues banquetes. Berni Álvarez amb aquesta dessuadora del CBT al centre de la rotllana de jugadors del Club Bàsquet Tarragona. Va, juguem aquests ara a Berni Álvarez. Pep, què els hi dius? 27-31. Molta atenció al balanç defensiu. Molta atenció que el UPSA no aconsegueixi en el seu contraatac, en la seva transició ràpida, que la gent ajusti la defensa corrents cap endarrere, perquè aquí hi hagi un 5 contra 5. Cada vegada que hi hagi un 5 contra 5, l'atac de l'UPSA li costarà més. Serà un triomf per la defensa del CBT. Juguem ara que siguis Mario Lousan, una estona. Bé, tot en ordre, eh? Sí, continua igual. Ho tenen claríssim. Ells, la seva forma de jugar, intentar córrer, intentar no jugar 5 contra 5, intenten parar el Duc, que no el deixen pràcticament llançar de cap manera, prefereixen fer-li falta, i 2 contra 1 a Ferran. Ells no, crec que el guió és l'establert. Vols que t'expliqui una curiositat de l'UPSA? Si us plau. Allà a la banqueta està el president. El president? Sí, i el president és un ex-ACB. Què en dius ara? Ivan Corrales. Ivan Corrales, el mític base. Sí. De joventut, sí. Entre altres. Sí, sí. Jove president, eh? Sí, sí. Bé, sí, sí. Crec que els jugadors dels 90, Pep, em treus algun anyet, però per nosaltres sempre seran joves, no? I tothom va sumant anys, però tenim la sensació que ells sempre seran joves. Ivan Corrales. Sí, ell va sortir d'aquí, de Sant Adrià, i quan es va retirar va voler continuar allà. I ha continuat primer com a jugador, els últims anys els va jugar allà, i després com a entrenador, i bueno, crec que era, no, segur, és el president. I fa d'ajudant de l'entrenador, de Mario Lousame.
Sempre és una bona opció que la gent de l'esport sigui qui gestioni l'esport. Pot ser la millor manera, a vegades, d'assolir l'èxit, i l'èxit està arribant. Estàs parlant, guany, amb Sant Adrià. Estàs parlant de Tarragona? Ai, Tarragona. Tarragona és complicada, eh? Tarragona és complicada perquè ja sabeu que el futur de Berni Álvarez no està massa clar a la banqueta del CBT. Des de fora, una altra vegada, Sant Adrià. Ara no, Jaume Lobo, però aquí el tenim. Si no, pot ser de 3, la fa i de 2. Jaume Lobo, que aixeca el puny dret perquè està inconmensurable. 30-33. Segones opcions. O sigui, Lobo pot arribar a llançar forçat, però el que no pot ser és que ens agafin el rebot, perquè la segona opció és... Triple! Dani Fernández, molt més que un germà del capità. Temporada sublim de Dani Fernández, la millor temporada des que és jugador del primer equip. En progressió constant i aportant cada vegada més. Una gran temporada de Dani Fernández. Important per fer gran la rotació de l'equip. Veurem aquestes rotacions al llarg del partit, com mouen banquetes tots dos equips. Fins ara Mario Lousame ho està fent a les mil meravelles, perquè jugui qui jugui respon. Si el CBT reviscola, UPSA respon i no triga sí, a fer-ho. Per una altra vegada, segona opció. Sempre UPSA, començant amb Jaume Lobo penetrant, falla perquè està més o menys ben defensat, però el rebuig o el rebot acaba en mans de Reyes últimament. De 3 a dins, triple, Bernat Camarasa. De 3, el base titular d'UPSA per allargar de nou i ampliar l'avantatge. 5, 33 a 38 i una altra vegada cap a banquetes. De nou, temps mort. Quin encert de tots dos equips ara sí. En atac, eh? Camarasa és un molt bon reforç per aquest UPSA, no? Ha vingut aquest any i estava en l'Eport, estava en el Prat. Vam tenir també Azcoitia, també va passar per Azcoitia a l'EP. Sí. Sí, sí. Un jugador que està promitjant 26 minuts per partit amb 7 punts i mig. Molt bona mà, des de la línia de 2, un 47%, tira molt i un jugador més amb molt bona visió de joc, també capaç de tirar des de fora com acabem de veure. Queden 4 minuts i 53 segons per arribar al descans, cares d'alguns dels petits grans aficionats aquí al CBT. A l'esquerra de la pantalla, més cap a l'esquerra, tenim també els aficionats de l'UPSA, de la Unió Bàsquet Sant Adrià. Per cert, salutacions a tots aquells que ens seguiu potser també a través de l'estreaming des d'altres punts de Catalunya, en aquest cas a través de l'estreaming de TAC12, TAC12.tv, a la tele, en directe, Lleida Televisió, TAC12, fent possible aquesta Final Four també televisiva al llarg de tot el cap de setmana. A veure com sortim d'aquest temps mort. Pilota per CBT. Per David Fernández. Després, en quan sigui possible, us explico una anècdota també de David Fernández. Ferran Torres. Sota cistella i cap a dins. I pot ser 2-1. Sí. Aquí no hi ha hagut ajuda i si no hi ha ajuda, Ferran podrà amb amo sempre l'1 contra 1. Doncs... sempre perquè és més mòbil que ell, no? Sempre vol dir que ell té, Ferran l'intentarà moure i si no ve l'ajuda, doncs, realment a Amo li costarà. Cadascú ha de jugar les seves armes. Òbviament Amo ha de jugar l'arma del cos, el físic i especialment la seva altura. Us explicava o us avançava una coseta de David Fernández. Treballa a Messer, una empresa important del sector químic del Camp de Tarragona. Ell avui porta un mòbil, el mòbil de la feina, i pot ser que aquell mòbil soni, Pep. I si el mòbil sona, doncs significa que ha de marxar. No ha passat al llarg d'un partit. Esperem que no passi. No sabem si el senyor Messer o la senyora Messer respecta els partits de David Fernández, però l'altre dia, en la prèvia televisiva, va succeir. David Fernández no va poder entrenar perquè va sonar aquell mòbil de Messer. Un jugador importantíssim en l'època LEP del CBT i ara també a Lliga EVA. Veiem que hi ha canvis per totes dues bandes, tant del CBT com de UPSA. És necessari, eh? Oxigenar. Sí, per aguantar el... i gestionar com si fos gairebé un partit d'escacs. Aguantar el ritme de joc, són 40 minuts i sobretot defensivament molt exigents. Adrià Duc, que combina amb Sorolla. Doncs hi ha hagut passes. Pèrdua aquí de possessió de CBT. 4-12. 4-0-2. En l'atac anterior de l'UPSA han fet un bloqueig directe i el CBT nega aquest bloqueig i li ha anat bastant bé. No sé si continuarà provant
Upsa aquesta, aquesta opció. Atac estàtic d'Unió Bàsquet Sant Adrià, la té Albert Reyes. A dins per Òscar Amo, es baralla amb tothom Òscar Amo i guanya ell la batalla. Tenia quatre defensors. Fan un moviment per deixar Amo sol al poste baix i Amo ho ha fet molt bé. El que dèiem abans, no? Ha utilitzat molt bé el seu cos, ha girat i inclús que ha hagut ajuda defensiva ha sigut capaç d'anotar. Moviments de pivot, moviments de llibreta, d'escola, de pivots. Ara també ho ha intentat el professor Ferran Torres sense sort. Dubta des de 3, upsa, finalment ho fa, no hi va, el rebot que el manté el conjunt vermell. I aquí veurem aquesta pilota, que la batallava absolutament tothom quan queden 3-15. Upsa està anant molt al rebot ofensiu i el CBT l'ha de tancar. Tu no pots guanyar un partit si t'agafen 3 rebots. Si llances, si l'equip contrari et llança 3 vegades a cistella, és impossible. Aquí s'ha de tancar el rebot defensiu si el CBT vol guanyar aquest partit. El rebot sempre és una de les batalles importantíssimes en qualsevol partit de bàsquet. Una altra vegada apuntin al dorsal, el 13, Jaume Lobo. Jugador clau, sense cap dubte. I jugador de la casa, joveníssim, 21 anyets. Ferran Torres a fora. La cedeix gentilment per Dani Tugores. Es queda fora Ferran Torres, que és capaç d'anar fora cap a dins. Jaume Lobo tota la temporada està sent de menys a més i està fent una gran temporada. Està demostrant que és un gran jugador en un gran estat de forma, però després ho has de demostrar el partit clau i aquesta primera part seva és de que és un gran jugador. Especialment controlar els nervis pels jugadors joves. Triple, Dani Tugores. De 3 ara. Sí, però hi ha hagut triple i els jugadors blaus que tenien que evitar aquest 1 contra 0 s'han quedat dormits. De Palomero pràcticament Lobo per sumar fàcil de 2 i pràcticament per desactivar el valor de l'anterior triple de CBT. Ferran Torres, que és devorat defensivament per Upsa, que vol córrer. Cantó esquerra, pot ser un altre triple. No hi va, el rebot és per David Fernández. Entre Ferran i David, i és David qui la puja. El cervell del conjunt tarragoní. Penetrava i falta personal d'Upsa. Aquí ho veiem amb el dorsal número 9, Bernat Camarasa, aquest base de 24 anys. El conductor titular del joc d'un Upsa que prepara dos canvis ara. Justament Camarasa marxa cap a la banqueta, també ho fa Albert Serra. Veiem entrar Adrià Vázquez, veterà base de 30 anyets. De moment l'Upsa està portant el partit al seu terreny i ho està fent bé, està encertat, està corrent molt i el CBT ha de controlar molt aquest balanç defensiu i intentar dominar el rebot. 1 de 2 des de la línia de tirs lliures, Joan Sorolla, 39-45, 1:57 per arribar al descans en directe a Lleida Televisió, TAC12. L'esforç de les televisions de proximitat per acostar-vos l'esport que us trobeu quan obriu la porta de casa vostra. Més 2, Sant Adrià, que no hi ha qui els aturi. Ara ha estat Òscar Amo. Sí, torna a trencar 1 contra 1, ve l'ajuda defensiva i el pivot es queda sol. Partidàs d'Upsa fins ara, problemes importantíssims de l'equip amb millors registres globals de tota la Lliga, que és CBT. Ferran Torres, doble defensa, obre per Tugores. L'anterior ha entrat, aquest també, un altre triple de Dani Tugores. Tugores, segona temporada al Club Bàsquet Tarragona. Aquest jugador de Palma que prové del San Fernando, també de Lliga EVA. Poc més d'un minut per arribar al descans, de 3. Triple! Doncs d'Amo a Lobo, de Lobo a Abo. I de tant en tant, Lobo des de fora, sí, per sumar 3. Lobo espectacular, aquesta primera part. 42-50, 8-1, Upsa i atac. Atac de David Fernández, que es mira els àrbitres, però així ha estat. Obre les mans, com dient, jo no he fet res. Parla amunt dels col·legiats del partit, important recuperació d'Unió Bàsquet Sant Adrià quan queda menys d'un minut pel partit i signa Sant Adrià el màxim avantatge de la primera de les semifinals. Berni Álvarez, Xerra aquí amb Ferran Torres, comenten
la jugada mentre Ferran aprofita per descansar. Atac ara estàtic. Adrià Vázquez. Surt en defensa David Fernández. Entra de nou Unió Bàsquet Sant Adrià. Podria ser una altra vegada 2-1. Exageradament còmode Òscar Amo els darrers minuts, sí, de partit. Un altre bloqueig directe, que en aquest cas el CBT no l'ha defensat bé i el Bàsquet li ha pogut, l'exterior li ha pogut donar la pilota a Amo en situacions molt còmodes. I a més un altre 2-1, com dius tu. Atenció, companys, banqueta CBT, Berni Álvarez parlant amb el col·legiat. No sé si protestant l'atac d'abans de David Fernández. Ara protestaven passes. Possibles passes demanaven. Diguem-ho, sí. Doncs els col·legiats del partit, Javier Oliver i Josep Lluís Presseguer, que han considerat que no és així. 37 segons. I arribarem a l'equador de la primera de les semifinals. Final Four, Barris Nord, Lleida, CBT Sant Adrià per un cantó, Pardinyes i Igualada per l'altre. Tot seguit, també el viurem en directe a Lleida Televisió. Ara també atac 12. Dues televisions de proximitat unint esforços per acostar-vos un dels caps de setmana basquetbolístics més xulos de tota la temporada. 42-53. I torna a ser el màxim avantatge del partit. És el primer cop que superem aquella barrera del dígit, eh? Per sobre dels dos dígits, ara. Sant Adrià, de fora, amb presses. CBT, mal menor, la recupera David Fernández. 16 segons, intentarà consumir-ho o no, David Fernández. L'obre per Pape Mbaye, de 3, Pape Mbaye, no hi va, el rebot és per ell mateix, Pape Mbaye, queda només 6 segons. La té CBT, que intentarà buscar la cistella, però la pressió defensiva de Upsa, que l'envia més enllà de la línia de banda. Hi ha temps mort i queden 3 segons. Upsa està, si és necessari, fa canvis als bloquejos indirectes perquè Duc no rebi. Tenen molt clar que no volen que sigui ell el que se la jugui. I a més permissivitat amb altres jugadors, no? Ara Pape pues, no arriben, pues, no arriben. I si Pape l'enxufa, pues, es dona igual. El que no volen és que Duc llanci. I li està sortint bé aquesta primera part. Bueno, queden aquests 2,9. 53 punts. Veus el marcador i el Sant Adrià porta 53 punts. Quantes coses es poden fer en un atac de 3 segons, Pep? Sí, hi ha opcions en 3 segons. En bàsquet es pot fer moltes coses. Ja està mirant, més que l'atac aquest de 3 segons, està mirant el marcador i la pupa que fa el 53. Són molts punts. Sí, realment CBT... Són molts punts, 53 punts al descans. Comença a tenir un problema en defensa. És obvi, que l'electrònic demostra l'encert d'Upsa. No es pot treure cap mèrit a Upsa en absolut, no, però els problemes obvis defensius del conjunt d'un Berni Álvarez, que el tenim aquí amb els braços creuats. Hem avisat a la prèvia, aquí de favoritismes, el paper els que vulgueu, però a la pista cap ni un. I de moment ho estaria demostrant la primera de les semifinals. És a dir, que la tarda-nit pot ser molt llarga, ara amb aquest CBT Upsa i també amb el Pardinyes Igualada, que viurem a continuació. La posa en joc CBT, llarga per Ferran Torres. Cistella de Ferran Torres. Bona jugada, han fet un doble bloqueig. Molt bona cistella de Ferran Torres. Un doble bloqueig a dalt perquè intentar que Adrià rebi en costat dèbil perquè llanci de 3. Això ha tret a tota la defensa de l'Upsa i han deixat a Ferran sol a poste, que és el que volia, suposo, aquest atac. I li han donat la pilota a Ferran. I si Ferran no rep ajudes defensives, doncs està clar que té facilitat per anotar. Ves que creia que marxava amb una estona a vestidors i no, que encara queden 6 dècimes. No. En 3 segons es poden fer miracles, Pep. En 6 dècimes també. Ara han pujat una miqueta, Sí, 1-4. Hem viatjat en el temps, hem recuperat 8 dècimes. 1-4. En un segon i mig es poden fer més coses, Sí, més complicat perquè han de recórrer molts metres. Suposo que buscaran una passada llarga amb bloquejos per intentar rebre i llançar. Aquí no hi ha temps per més. Parlaves abans d'Ivan Corrales, president de l'UPSA, aquí amb la camisa blau cel, a la part central, esquerra de la imatge, hi ha el president també del Club Bàsquet Tarragona, Jacint Rodríguez, i alguns dels aficionats del CBT. I veiem també a la imatge, amb una bufanda del CBT, Dani Martínez. Dani Martínez, jugador fet al CBT de la ciutat de Tarragona,
i que ahir va assolir la salvació a Lliga Leport amb el Càceres. Sí, sí. Diria que al seu costat, jo la vista, Pep, tu portes ulleres, eh? Jo no, i potser la necessitaria. M'ha semblat veure que era Uri Besora, però no estic segur. No ho he vist, a Oriol Pozo, l'entrenador del Ploms, m'ha semblat que estava al costat. És, a l'altre costat no t'ho sabria dir. I corre, upsa, buscant una cistella impossible. Doncs no hi ha res impossible, però aquesta no ha entrat. És a dir, que marxarem al descans amb aquest 4-4-5-3, que estic segur que Mario Lousam hagués signat en els seus millors somnis. Sí. No ha de canviar res, UPSA, a la segona meitat. UPSA ha fet una grandíssima primera part. El CBT ha de corregir el seu balanç, que ells no facin cistelles en camp obert, en joc en transició, i aturar el 1 contra l'exterior i tancar el rebot. Coses molt bàsiques d'aquest bàsquet, però quan et superen amb això, pues te fan 53 punts al descans. Sí que és cert que Berni tindrà una miqueta més de feina a la zona de vestidors. Queden dos períodes, el partit segueix obert, però la tendència és la que és. El segon classificat del grup CB, Sant Adrià, imposant-se momentàniament 9 punts amunt el campió del grup CA. 44-53, ho estem explicant en directe a Lleida Televisió i a TAC 12. 18 minuts, 18 hores, 48 minuts, 12 minuts perquè siguin les 7 en punt de la tarda. No marxeu, respirem una miqueta, tots plegats, i tornem amb el desenllaç de la primera de les semifinals d'aquesta Final Four de la Lliga EVA en directe a Lleida Televisió i a TAC 12 des del Barris Nord. Fins ara. Queden poc més de 3 minuts perquè siguin les 7 en punt de la tarda. Seguim en directe a Lleida Televisió i a TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona. És la primera de les dues semifinals de la Final Four de la Lliga EVA. Semifinal 1, CBT 44, Unió Bàsquet Sant Adrià 53. Tot seguit a Lleida Televisió explicarem, narrarem també en directe el Pardinyes, equip anfitrió, versus Igualada. Ens pregunta per Twitter el Johnny com va aquesta fase, qui pujaria. Ho recordem de nou perquè les bases competitives de Lliga EVA, especialment a la conferència C, la catalana, per entendre'ns, és complicada i cal recordar-la de tant en tant. Això és la Final Four, hi ha molts equips. La Lliga la comencen 106 equips arreu d'Espanya i només 6 pujaran a la Lliga LePlata. La resta, com a molt, continuaran el curs vinent a la Lliga EVA. Com hi ha dos grups dins la conferència C, es fa una Final Four prèvia, aquesta, la del Barris Nord de Lleida, aquí, al Barris Nord, que creua els dos millors del CA, CBT i Igualada, amb els dos millors del CB, Pardinyes i Sant Adrià. Els dos guanyadors de les semifinals d'avui ja tenen el bitllet cap a una fase d'ascens que encara ha de signar les seves dues seus. Els dos perdedors d'aquest dissabte se la jugaran demà diumenge a partir de les 6 de la tarda a Cara o Creu, perquè també hi haurà un tercer classificat. És a dir, que només un dels quatre equips quedarà fora de la fase d'ascens. Ara bé, és important acabar primer i no segon, o segon i no tercer, per allò dels encreuaments, per evitar algun dels cocos, Pep García, tècnic del júnior del CBT, que hi ha a la Lliga EVA. Hi ha algun filial perillosíssim. Sí, si quedes a segon, et tocaria el primer del grup B, que es decideix, la conferència B, que es decideix aquesta tarda, i és el Real Madrid o el Gran Canària. Qualsevol dels dos és millor evitar-ho, però, com te deia abans, pensem en aquest primer partit i a veure si aquesta segona part pel CBT canvien algunes coses i és capaç de donar-li el tom al partit. Sant Adrià ha fet una grandíssima primera part, ha fet el seu lloc, ha estat encertats, Lobo ha estat magnífic i el CBT ha de canviar unes quantes coses perquè entre altres coses el Sant Adrià no repeteixi aquests 53 punts que ha fet en la primera part. Vamos a cenar hoy y ya veremos lo que desayunamos mañana, diu sempre el tècnic del Nàstic, Enrique Martín. Per cert, aprofitant aquest directe, 0-0, el Nàstic al descans a casa davant l'Extremadura. El descens del Nàstic podria ser matemàtic. Demà tenim un Lleida Esportiu Barça B, diumenge, a dos punts de la zona de play-off. El Lleida Esportiu lluitant per tornar al futbol professional, a la segona divisió. De moment, cistella per tots dos cantons.
Ho deia Pep García, importantíssim l'arrencada d'aquest tercer període. Unió Bàsquet Sant Adrià té marge d'error i és TBT, qui té ara mateix pressa per entrar de nou en el partit. Sí, pressa, però no hi haurà precipitació. O sigui, els dos primers atacs hi ha hagut pilota de moviments perquè al final l'atac acabi amb pilota de dintre a Ferran i en la primera ell ha acabat cistellant i ara ha doblat la pilota perquè hi havia dos contra un. I el Sant Adrià el mateix, el Nogales, el seu exterior ha penetrat 1 contra 1 i a partir d'aquí han generat. La tònica és la mateixa, CBT ha d'aconseguir parar el 1 contra 1 exterior del Sant Adrià, la cistella és en transició, s'ha de fer un bon balanç perquè no et guanyin corrents i parar a Jaume Lobó perquè és que porta 20 punts. Ara el CBT fa aquesta variant defensiva que fa tantes vegades, que és col·locar-se després de cistella en zona press. I ha funcionat. Dos punts per Jaume Zanca. Sí, hem recuperat la primera pilota, no? La segona. I ho torna a fer, tal qual. En pocs segons, dues recuperacions del CBT, més 5 CBT. De 2 i ara de 3. Adrià Duc, cop al pit. Doncs si Berni Álvarez requeria els seus d'una sortida a la segona meitat notable, frega l'excel·lent, l'arrencada del CBT. Sí, aquesta zona press ha tret fruits, no? Dos atacs, sí. Seguís recuperant la pilota. Anem a veure si el Sant Adrià li troba el camí per trencar-la o continua atascat, ja veurem. Dèiem demà a 6 de la tarda a Lleida Esportiu Barça B, hi ha partits en joc també al grup 3 de la segona divisió B, quan suma dos punts més amb relativa facilitat. Upsa, ha estat Bernat Camarasa, en joc a l'Atlètic Llevant 0, Villarreal B2 i l'Hèrcules 0, Conquense 0, recordeu, descans al nou estadi, segona divisió, Nàstic 0, Extremadura 0. En qualsevol cas, passi el que passi a Tarragona, l'any vinent el Nàstic és virtual, pot ser matemàtic, jugarà a la segona B, on esperem que no es trobi el Lleida Esportiu, perquè significaria el que significaria. 5-1-5-7, més 6, Unió Bàsquet Sant Adrià, com pressiona CBT, demanava aquí ara l'àrbitre que havia tocat, considerava David Fernández, la línia de banda. L'atac d'Unió Bàsquet Sant Adrià condueix Camarasa, cobra a l'esquerra, pressiona Dani Fernández, troben espai per cedir per Antonio Ruiz, aquesta no hi va, però el rebot torna a ser pel conjunt de Sant Adrià, era Alberto Reyes, la replega CBT, David Fernández corre, a l'esquerra per Adri Duc des de fora, no, rebot. 5-1-5-7, ara clavat el marcador, 7-43, tercer període, primera semifinal, Barris Nord. Canastón, que diria l'enyorat Andrés Montes, 51-59. Lobo està trencant 1 contra 1 a tots els defensors i estan produint de forma molt, molt, molt barata. Molt barata, al tanto, molt barata, però mèrit del Sant Adrià. Bo, bonic i barat, perquè és fàcil buscar de mèrits en la defensa de CBT. Quan algú et passa per sobre, acostumem, tendim a buscar l'error. Però aquí el que hi ha és l'encert, especialment l'encert d'un Upsa que està deixant contra les cordes al CBT, que per cert, si fem la lectura tarragonina, al cap i a la fi el mal menor és el marcador. Un marcador que manté viu CBT contínuament, tot i el domini del seu rival. Ells estan fent un gran partit i el CBT encara està dintre del partit, no està fora d'ell. O sigui, si tanquen el rebot, si aguanten l'1 contra 1, totes aquestes coses que estem parlant tota l'estona, el CBT es ficarà segur. De fet, ara estan a 8 punts i el CBT no està fent el seu millor joc. Falta personal i pilota per CBT. Veia el cantó esquerre de la grada, jugadors de Pardinyes, també que aprofiten per presenciar i gairebé fer l'escouting del que pugui ser demà un hipotètic encreuament amb CBT o Unió Bàsquet Sant Adrià. Dos punts per Ferran Torres. Ell va fent. No està sent el millor partit de la vida de Ferran Torres. Està lluint especialment Òscar Amo. Sobretot Jaume Lobo, que ha arribat al descans amb 20 punts. I els intangibles d'Òscar Amo estan fent realment estralls a la pintura d'aquesta primera semifinal. En la primera part, Amo ha estat bé. Ara, en aquesta segona, Ferran ja porta dos cistelles més, una assistència. Bé, a veure... Sí, és que en Ferran Torres, quan es diu que no té un bon dia, fixeu-vos que ja el tenim en dobles dígits. Sí, sí. I no està lluint, especialment. Sí, però... Un dels millors pivots catalans dels darrers temps, en categories Lepi Eva,
El CBT que vol viure a la semifinal 5-6-5-9 des de fora. Veurem quina és la resposta d'Unió Bàsquet Sant Adrià. Una altra virtut del CBT aquesta temporada, per exemple, ha sigut el tir de fora de David Fernández, el triple que acaba de fer. Jo crec que és la temporada, i crec que ho he dit alguna vegada amb tu aquí en TAC 12, que és el millor any que veig llançar a David des de la línia de 3. Ara al CBT li vindria molt bé aquests 3 punts de David. Per sobre del 32% d'encert, tira bastant David Fernández, són bons números per un base del CBT que aporta molt més que només cistelles. Si parlàvem abans dels intangibles, els de David Fernández són immensos. Un jugador que ha demostrat temporades enrere poder ser un base de categoria SLEP. Sí. Com tants i tants jugadors que els tenim competint a EVA. Per allò de l'economia, s'acaba la possessió d'Upsa, forçadíssim. Albert Serra sona la botzina, la pilota serà per CBT. Ho dic bé, no, Pep García, que gairebé tots els equips tenen jugadors amb capacitats LEP, però allò de l'economia provoca que molts d'ells hagin d'optar per quedar-se a EVA. Ja fa molts anys que la LEP, per molts jugadors, no és professional. Pels americans que venen potser sí, però hi ha molts jugadors que cobren poc. I llavors això fa que la EVA, la categoria EVA, tingui més nivell. Molt bé, Adrià Duc. Quina assistència d'Adrià Duc, que l'ha celebrat gairebé més que Jaume Zanca, temps mort. Crec que aquests 4 minuts són diferents. El CBT està defensant millor i si l'Upsa no pot córrer, el CBT es fica al partit. Mario Lousam, entrenador de Sant Adrià, porta 3 temporades en aquest conjunt. Anteriorment havia passat per Castellà i havia estat també ajudant a Mollet. Ets el Mario. Ara, Pep, li ha costat l'inici del tercer període a UPSA davant un CBT que vol ser una mena de piconadora, demostrar per què ha estat el campió del seu grup. Jo, si fos l'entrenador de l'UPSA, li explicaria molt bé com sortir de la zona pres, per si a cas el CBT torna a insistir en això, i també de lo que han fet en la primera part ofensivament, que les ha portat aquests 53 punts. O sigui, buscar les opcions de trencar des de posicions exteriors, poder tancar el rebot defensiu i córrer i intentar agafar el CBT en transicions i intentar repetir tot el que han fet aquesta primera part. En el bloqueig directe també han tret algun calç a profit que el CBT ha d'ajustar, i suposo que també aquest temps mort ve per aturar la ratxa del CBT, que s'ha ficat a un punt en un moment, no? Veiem ara cares llargues dels aficionats desplaçats des de Sant Adrià del Besòs, és natural. És potser el primer moment de dubte per part d'UPSA i el primer moment d'un set d'un CBT que estava patint moltíssim i que pressiona tota la pista. Pressiona tota la pista perquè estava funcionant molt bé fins ara. I ara ajusten en zona, que abans no ho han fet. Abans han ajustat individual, ara estan en zona, que això ho fa molt sovint el CBT. Així que apreten les grades des de fora UPSA, rebot per Ferran Torres. I surt corrent Ferran Torres per superar la línia divisòria. Pot obrir, no? Entra cap a dins. Assistència boníssima per Jaume Zanca. 2 punts, CBT, que capgira el marcador. Del més 11 per UPSA abans del descans, al més 9 del descans. I ara més 1, CBT, 6-0-5-9. Ajusta en una zona 3-2, que la primera passada, la cantonada, passa a ser una 2-3. Però sobretot el tema de la zona pres ha fet un canvi total en el ritme del partit. Bombeta, arriba, i la pilota per Ferran. Sí, és que ha canviat tot. Ara tots els rebots són del CBT. I el que corre és el CBT. Ara ha corregut un pèl massa, però no perd la possessió al Club Bàsquet Tarragona. Un pèl massa, però aquestes són les pilotes que es poden perdre. O sigui, si tens avantatge has d'intentar arriscar. Arriscant davant no hi ha problema. No hi ha problema. Està bé, està bé. Banqueta per Alberto Reyes. Domina d'un punt CBT, que pot ampliar l'avantatge. Amagava Ferran Torres en provar des de fora. Finalment ho ha fet, és Adrià Duc. Apareix per darrere David Fernández. Busca el pick and roll. Ferran Torres segueix David, obre la dreta per Jaume Zanca. Aigua! Ferran Torres, doble defensa UPSA. Enrere per Adrià Duc a l'esquerra. David Fernández, una altra vegada de 3. Tampoc. Rebot per Sant Adrià. Adrià Vázquez, ràpid, UPSA. Puc dir un pèl massa, Pep? Jo crec que no. S'ha de provar, com havia provat anteriorment CBT. Jo crec que no, jo crec que UPSA ho ha fet molt bé. El que passa és que David ha estat ràpid. Jo estic segur que Berni en el descans, això del balanç,
bueno, ho han tingut molt present, perquè a cap entrenador li agrada que li facin cistelles en balanç defensiu. Cistella, Sant Adrià, una altra vegada per davant, UPSA. Dos punts per Albert Serra. No sé si Berni Álvarez i Mario Lousam estaran satisfets del que estan veient, però nosaltres ens ho estem passant molt i molt bé. Queda un munt de partit, 60-61. Amb això està tot dit. Sí, sí, gran acció ofensiva d'Albert Serra, ara, amb un revers i acabant amb dos punts. Se suposa que les finals, o semifinals amb sabor a final, són a la grega. Doncs no, eh? No, no. No, el ritme alt, en principi, és una virtut de tots els equips. I en aquest cas, insisteixo, segur que el CBT els 53 punts no li ha agradat, però ara ha igualat el partit i a veure com acaba aquest tercer quart. Doble canvi al CBT, ha marxat Dani Fernández i Zanca, d'esquenes Pape Mbaye, poca presència ofensiva de Pape Mbaye fins ara en el partit. Ferran Torres, que va fent de les seves? Ferran està agafant tots, tant davant com darrere. I fixa't que és capaç d'entrar, o amagar amb entrar, no, finalment no torna a obrir. CBT, Adrià Duc, cap a dins, i bola per UPSA. Ara portem una estona clavats al 60-61. El CBT ofensivament crec que li ha d'aparèixer Pape. De moment, poca presència ofensiva de Pape Mbaye. Ara ja guanya els 1-1, ha canviat tot. Encara que el marcador continua molt, molt ajustat, la dinàmica és una altra. Pape Mbaye per Adrià Duc. Bloqueig de Pape Mbaye. Bona defensa aquí d'UPSA. Troben finalment Ferran Torres, defensat per Òscar Amo. El duel del partit. Ara la petita batalla la guanya Ferran Torres. La segona part és seva. La primera ha estat clarament d'Òscar Amo. Sí, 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 del Sant Adrià, de Jaume Lobo, sense cap dubte, però ara ha canviat. 62-61, altra vegada per davant CBT, el triple tampoc hi va, el rebot torna a ser per UPSA, de dos. Doncs ara Albert Serra, aquí tothom, sí, sí. S'assuma a la festa. 6-2-6-3, 2-39 per que s'acabi el tercer període. Molts partits de bàsquet acaben amb un puntatge inferior al d'avui. I queden un munt de minuts de partit. Un gran tercer quart, eh? Un gran tercer quart, dels dos equips. L'estem explicant en directe, Lleida Televisió i Atac 12. La televisió pública del Camp de Tarragona i Lleida Televisió en directe al Barris Nord, on ahir van posar el punt final de la temporada a la Lliga Leport, amb un molt bon Lleida, que va batallar fins al final amb el Betis, tot i acabar perdent 8-4-8-6, dos punts més de CBT. Gran cistella de Tugores. A l'estil Ferran. Aquest moviment l'he volgut ensenyar al Ferran. Masses hores junts. Doncs Albert Serra, ell solet. Marca de la casa. Aquest alé. Moment Serra, porta 3 cistelles seguides. 10 punts, 6 rebots, 2 assistències i mitges. I mitja de mitjana per partit. Bons números i demostrant avui per què. Cistelles i de molta qualitat. Sí. Adrià Duc, Ferran. Ara totes són per ell. Ferran per Pap. Pap que obre a la dreta, Tugores, de 3. S'acabava la possessió i la pilota que és per CBT. Pape Mbaye. Problemes per Pape Mbaye que deixen el braç esquerre i no hi ha res a dir. Sí, sí. La falta és clara aquí de Pape Mbaye. Ha deixat anar el braç esquerre. I, òbviament, els col·legiats ho han vist tan clar com nosaltres, Pep. Sí, sí, està clar. La bola serà per UPSA. 6-4-6-5, 1-37. D'aquell més 11 de la primera meitat de partit, el segon període, poc abans del descans, el més 1 de Sant Adrià, que tot i així ara torna a dominar l'electrònic. El canvi defensiu del CBT li ha servit per remuntar el partit i ara s'ha d'instal·lar en un 5-5 molt més intens. Deixa la bola enrere Serra, que acaba el terra, lluitant com si no hi hagués un demà per la pilota amb Dani Tugores. Per qui serà aquesta? Per ningú. Queden 1-18 perquè s'acabi el tercer període. De moment tothom responent a les expectatives d'una Final Four, Pep. Sí, com ha de ser. El que dèiem al principi, és difícil veure partits trencats quan s'enfronten els millors equips. Encara que sigui un primer i l'altre segon, això pot venir d'un simple bàsquet a veraix. Sant Adrià està demostrant que és un equip de molt nivell, de molt nivell. I hi ha equips que per un palet s'han quedat fora d'aquesta fase d'ascens.
És el cas de Quart, per exemple. També hi ha equips al grup de Sant Adrià que han lluitat fins al final per una plaça en aquesta fase prèvia a la fase d'ascens a Lliga Le Plata, que han demostrat que podien ser mereixedors de ser aquí, per exemple el Mollet, que ha quedat tan sols a una victòria de diferència. Dubsa, però són els detalls. Totalment. A vegades una mala tarda defineix tota una temporada. Jo el Mollet no l'he vist, però el Quart sí, i evidentment és un equip que també podria estar perfectament aquí, però els castellans se'ls han guanyat, tant l'Igualada com el CBT, per tant, sempre queden fora equips potents, com ha sigut el cas del Quart, no? Que està tota la temporada allà a prop i que al final, en l'últim moment, s'ha quedat fora. Aquesta passada llarguíssima de David Fernández, que marxa més enllà de la línia de fons, recupera la pilota Unió Bàsquet Sant Adrià, que segueix dominant per un puntet. El marcador al Barris Nord de Lleida, en directe a Lleida Televisió i TAC12. Tot seguit a Lleida Televisió, Pardinyes i Igualada. Partidàs entre el campió del CB contra el segon del CA. De 3, no, rebot per, doncs finalment Upsa. Semblava que era de Zanca, però li han pres la cartera. Es gira Albert Serra, aquesta pilota que sembla no voler-la ningú. Torna Albert Serra. Falta personal. Molta lluita, però molta lluita perquè no es tanca el rebot. Upsa està carregant molt bé el rebot ofensiu i està aconseguint amb aquesta jugada treure dos tirs lliures, crec, no? Per Serra. No es lliga el rebot perquè la intensitat per part de tots dos equips és brutal. Sí, ara és el moment. És una final a 4, Una final a 4. Com per pensar en el demà, com per pensar en diumenge, impossible. En si jugar una final en una... final de perdedors de dissabte. És impossible pensar en això. Realment ningú està dosificant esforços. 6-4, 6-7, més 3. Unió Bàsquet Sant Adrià. Pilota per CBT quan queden 42 segons i mig. La puja David Fernández. Atac estàtic ara de CBT. I a la dreta que apareixia Adrià Duc, que torna cap a la pintura. Ara apareix per l'esquerra. Adrià Duc de 3. Triple. Li està faltant una miqueta això a CBT. Sí. CBT està buscant amb el moviment carretons, amb bloquejos indirectes per lliurar a Adrià, i aquest cas ha sortit bé. Tampoc està destacant en l'encert des de fora Upsa. Ara en aquestes pilotes que queden aquí, que és qüestió de lluita, l'Upsa... s'està quedant amb elles. Portem tres atacs, que totes les pilotes dividides són de l'Upsa. 14 segons i comencem, perquè anem a empat. Bombeta d'Adrià Vázquez. Corre Tugores, Sanca, que pot avançar CBT, la volia cap avall. I s'emporta una falta personal d'Enric Novales. Bueno, aquestes sempre són discutides, no? El jugador, el defensor... diu que toca la pilota i els àrbitres han vist que no, que ha tocat el braç de l'atacant. Crits de fora a fora per part de l'afició, desplaçada des de Sant Adrià del Besòs. Tirs lliures per CBT, el primer de Jaume Zanca no entra, és a dir que seguim empatats. I fixeu-vos en l'electrònica, a la part esquerra, un segon, quatre dècimes. Segon intent de Jaume Zanca. Amb un encert del 60,8% només en tirs lliures. El rebot és per Upsa i, clar, llavors no hi ha hagut temps de gestionar res. Així es queda el partit. Imagineu-vos que fins ara no ha passat res. Que arrenquem ara la Transmi aquí a Lleida Televisió i a TAC12. Doncs això, Pep, que no ha passat res. Simplement que ells estan una miqueta cansats. Sí, sí que ha passat, sí. Sí, ha passat que Sant Adrià ha fet uns minuts fantàstics i que el CBT ha tingut la capacitat d'aguantar aquesta primera part, que han tingut realment no massa bona. Han corregit coses, la variant defensiva les ha sigut molt útil, i encara que pot haver algunes jugades que segurament a l'entrenador, a Berni, no li hagin agradat, el balanç d'aquest tercer quart és totalment pel CBT, perquè partíem d'una situació complicada i li han donat el tom a la volta al partit, i bueno, com dius tu, 66-67, però amb un match ball salvat pel CBT, perquè la situació era a l'inici del tercer quart una mica complicada. Serà capaç ningú de trencar el partit en aquests darrers 10 minuts? No ho sabem. Per la forma de jugar dels equips també podria passar. Una ratxa de dos, tres triples seguits, que tant un equip com l'altre
ens han demostrat que pot passar, i se te'n van de 9 punts i s'ha acabat el partit. Això podria passar, però de moment la tònica és que això ens diu que estarà igualat fins al final. La bona defensa del CBT en aquest tercer quart, que ha millorat, ha fet que, per exemple, el percentatge de Lobo hagi baixat una mica, que també ha començat molt bé aquest tercer quart, però que en les últimes accions ja hi ha costat més, no? Que també és normal perquè no sé si ara ens passaran l'estadística, crec que deu portar 26 punts aquest jugador. Són les claus del Vis fins ara, i vaticinar què passarà a partir d'ara és molt complicat, perquè UPS està fent un partidàs i la reacció del CBT al tercer període ha estat excel·lent. Excel·lent, fantàstica, fantàstica. El CBT aquest tercer quart ha demostrat perquè, per exemple, en la fase regular ha guanyat tants partits apretats, no? Perquè sí, mai deixa un partit, o sigui, el lluita fins al final. S'ha fet de dia al Barris Nord, fixeu-vos en aquests raigs de llum que il·luminen ara el parquet del Barris Nord de 3, CBT, no. Però la pilota que la lliga Jaume Zanca per tornar a començar amb Dani Tugores. Un altre rebot ofensiu, bé, bé. Bé, de moment, en aquest rebot, el Club Bàsquet Tarragona, que ho intenta de dos, i cistella per Jaume Zanca. Pel que fa a rebots, són dos equips molt igualats. La mitjana de CBT, 37,9, d'UPSA, 37,8. Destaquen especialment els dos equips, segon i primer, CBT i UPSA, en aquesta parcel·la, als seus grups. S'està endurint la defensa del CBT, hi ha més contactes, hi ha més duresa, els talls no són tan còmodes. El Sant Adrià ara li costa rebre la pilota als seus jugadors exteriors. Nogales, Xinuxano, a per la pilota i per posar en joc de nou aquest quart període. Primera de les semifinals, Final Four, Barris Nord, Lleida, Lleida Televisió i TAC12. Ara també hem de veure com els jugadors importants estan arribant a aquest final de partit. Jaume Lobo deu portar bastants minuts a pista, igual que algun jugador del CBT. Anem a veure l'estat físic aquest últim quart, com arribem tots, no? Jaume Lobo, el defensa Dani Fernández, també Sorolla, entra fins a dins Lobo, combinava amb Òscar Amo, però res, aquesta pilota serà per CBT. Molt bé la defensa del CBT ara, molt intensa. 2-1 a Lobo, però els altres tres jugadors actius per intentar evitar que hi hagi passades clares. Molt bé. Ha començat un palet millor CBT, especialment en defensa, que no pas UPSA. Adrià Duc es desempallega del seu defensor de dos. Adrià Duc, aigua. La té UPSA, la té Adrià Vázquez. Lleida Televisió i TAC12. No us enganyarem, volem a Pardinyes i a CBT a la fase d'ascens de la Lliga Le Plata. Dos punts més per Nogales. De moment, el màxim anotador del partit, Jaume Lobo, 22 punts per part del CBT, 18 punts d'Adrià Duc. La recupera UPSA, que pot córrer, però no, prefereix respirar i pujar-la amb certa calma, o no. Difícilment l'UPSA para una pilota, eh? Si tenen l'ocasió, corren i busquen que la defensa del CBT no es col·loqui. L'any passat dèiem que CBT i Sant Adrià, quan marxa cap a la banqueta Sorolla per part del CBT, van coincidir al mateix grup. El CBT va acabar sisè, 14-12, de menys a més, després d'un inici horrible. Molts problemes amb baixes i lesions, i el Sant Adrià va ser setè, 13-13. Els dos partits van acabar amb victòria al CBT, 82-83 i 64-61. Òbviament hi ha hagut canvis a les dues plantilles. Nogales amb problemes i la torna a tenir CBT. Dos punts per Dani Tugores, que torna a avançar CBT. Hi ha hagut canvis, ha entrat David Fernández i Ferran, que crec que porta alguna cosa a la cara. Jo tenia algun tipus de... Em sembla que porta com un espadrap o algun tipus de protecció. Alguna mena de cop que ha fet que patís algun petit trau a la cara, i per això porta aquesta protecció. Sí, no? Sí, a la part dreta de la seva cara. En qualsevol cas, en acció de nou, el tauró Ferran Torres. De 3, UPSA, no? El rebot és per UPSA de nou, Òscar Amo. La defensa del CBT és una altra, eh? Òscar Amo, que protesta al col·legiat, però res a dir. La torna a tenir CBT, més 2. Abans dèiem que CBT ha estat capaç de sobreviure en els millors moments d'UPSA. També ho està fent UPSA ara. Sí, sí. Sí, sí, un nivell competitiu fantàstic. Sí, sí, molt bé.
Dani Fernández des de fora. Ferran Torres. Qui davant seu? Doncs el de sempre. Òscar Amo. Jaume Zanca. Aigua de nou. Moments Zanca ha de dubte, també. Sí, però és Zanca, natural. Sí, però Zanca ha de fer aquests tirs, perquè a més ha estat encertat en uns quants i és un tir que ella té capacitat per ficar, evidentment. I com està encara en Ferran, ell, a 4 metres sol ha de tirar, ha de llançar. Hi ha molt en joc i és natural que a vegades la mà tremoli una miqueta més del compte, perquè queden 7 minutets i aquí no hi ha res dit. És només la primera de les semifinals i el nivell és elevadíssim. La torna a perdre Upsa, que tota la claretat que ha tingut ofensiva fins ara l'està perdent els darrers instants de partit. Al llarg del partit han fet diversos bloquejos directes i continuacions, pick and roll ben fets i guanyadors. I en canvi ara no, ara hi ha més contacte, el CB està més intens i no és tan fàcil fer la passada final. Tugores assumint ara molt de pes ofensiu amb el seu equip, però res, la recupera també Upsa i el ritme anotador que ha anat a menys els darrers minuts. La conserva Upsa, Albert Serra la posarà en joc. 6-36, dos punts de coixí per CBT. Bernat Camarasa a l'esquerra de 3, Upsa, no. Rebot per Sant Adrià una altra vegada. Qui? Amo. I cistella d'Upsa, que torna a empatar el partit. Cistella d'Antonio Ruiz. Sé tu. Paper ha estat tou perquè ha saltat pel rebot en comptes de tancar-lo i el jugador de l'Upsa venint des de darrere i ha puntejat i ha fet els dos punts. Paper fins a l'acabament del tercer període només dos punts, tres rebots, menys... No, zero de valoració. Està faltant la figura de Paper Valle per part del CBT. Sí, sí. Està clar que són dos jugadors importants i que ha d'aparèixer encara. Sí que és cert que està suportant molt el ritme anotador del CBT. Altres jugadors potser no tan habituals, com Dani Tugores, per sobre els dobles dígits, però acaba faltant la figura de l'altre jugador interior predominant del CBT. De 3, David Fernández, no. La té Upsa, que pot avançar-se una altra vegada a l'electrònic. La puja Albert Serra, a dins Ferran Torres i el de sempre, Òscar Amo. Ara no hi va, però el rebot torna a ser per Upsa i Papen Valle, extramotivat ara, fent una falta gairebé agosarada. Clara, ostentosa. Sí. S'aixeca Nogales perquè s'han portat una garrotada. Papen Valle, que per cert, Pep, té feina avui, no només a la pista. En una estona crec que té més feina. I ahir? Va treballar ahir perquè, clar... I ahir segurament també, segurament. Treballa de nit. El tema laboral, sí, o sigui, a l'hotel. Treballa en un hotel de nit. Sí, sí. I no té festa avui perquè hi hagi una feina al forn. No. Avui Papen Valle treballa igual. Sí, sí. I estava provocat el Papen Valle per si l'autobús marxava ràpid, trigava una mica del Barris Nord, direcció Tarragona, per arribar a temps a la feina. De fet, crec que el club ja ha ficat un cotxe, que no va amb el bus de tornada, crec, Coses de l'esport humil, econòmicament parlant, no pas competitiva. 7-1-7-3. Anàvem xerrant i s'ha avançat una altra vegada Upsa. I pressiona de valent Sant Adrià, intentant ofegar les idees ofensives d'un CBT que té possessió. Tugores, defensa intensíssima, pilota per CBT, 5-23. Quina semifinal. Crec que hi haurà temps mort. No sé si per explicar res o agafar una mica d'aire per part de tots dos cantons. Que prepararan alguna cosa per aquesta jugada de fons, i perquè ara cada jugada és fonamental. Ja queden 5-23, com dius tu, dos punts. Jo crec que, a part d'alguna consigna concreta, la jugada de fons la prepararan per intentar anotar. Som en directe a Lleida Televisió i a TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona. 19 hores, 28 minuts, tot seguit a Lleida Televisió. També us explicarem en directe el Pardinyes-Igualada. Els que venim de part de TAC 12, explicar-vos que a l'Igualada l'hem vist molt aquesta temporada i que el favoritisme vigilem-lo també en la segona semifinal, perquè no ho tindrem fàcil amb Igualada. El Pardinyes ha dominat justament el seu grup,
però Igualada ha estat capaç de demostrar que és capaç de justament guanyar. De guanyar qualsevol equip. Bé, Igualada és l'únic equip que en el grup en la conferència C ha guanyat els dos partits al CBT. Sí. I això ja diu molt del seu nivell competitiu, de l'equip que queda primer per els dos partits contra l'Igualada, tant el Serrallo com Igualada. A la gent d'Atac 12, ja sabeu que en una estona us pengem el partit íntegrament, aquest CBT UPSA, Atac 12 punt de baixa, ja a Twitter, per si el voleu recuperar, que val la pena. 7-1-7-3, la bola és pel CBT, que vol forçar l'empat i si aconsegueix un triple, col·locar-se una altra vegada per davant en el marcador de dos, Ferran Torres. No totes poden entrar, estava ben jugada. 5-0-5. Falta personal de David Fernández. No hi ha ningú amb bonus. No. David sabia que la podia fer aquesta falta. Tres faltes per part de CBT, una per part de Sant Adrià. Un moment de defensa i que aquesta defensa individual doni els fruits. I moment d'atac per UPSA. Rebot. Que no ho aconsegueix. Pape en Valle, ara sí. Defensa. Sí, no? Defensa. Sí. He dubtat si hi havia atac, si xiulaven atac. No, aixeca esportivament el braç dret Albert Serra. I després d'aquesta falta personal, que la posarà en joc des de la banda David Fernández. 4-52. 4-52 punts a baix. Sí que queda molt, però queda poc. Ja ens enteneu. Ara qualsevol acció pot marcar un partit. Tugores, des de fora, per Pape Mbaye. Si apareix Pape Mbaye, les opcions de victòria al CBT es multiplicaran. Mentrestant, caldrà apel·lar l'esperit de Ferran Torres, d'Adrià Duc, de Dani Tugores, també de David Fernández, el 5 de gala, ara, en pista, sí, per part del CBT. Ho has de ficar tot, està claríssim. Els moviments del CBT continuen acabant o començant amb Ferran. Pape Mbaye de 3, no. Rebot per UPSA, es queda dolença d'un cop aquí David Fernández. L'UPSA es tanca amb ell, necessiten que la resta siguin encertats. Alerta vermella per part del CBT, 7-1-7-5. Recupera sensacions UPSA, que torna a disposar d'un petit avantatge, 4 punts, que obliga a CBT a espavilar. 4-0-6. Dins un partit marcat per la igualtat hi ha hagut 40 guerres, 40 batalles guanyades per CBT, guanyades per UPSA. I ara, de moment, la guerra definitiva seria per UPSA. Detall important, amb aquesta falta UPSA està en bonus. Sí. Per tant, ara han de mirar-se més el ficar mans. Tanca. La pilota vol entrar a Ferran, però no el deixen. Ara sí, té davant el defensor Antonio Ruiz, es gira a Ferran, 2 punts per Ferran Torres. No és especialment alt, no és especialment fort, i ho és tot, per fer cistelles com la que acabeu de veure. Respecte de tota la Lliga EVA per Ferran Torres, que és un d'aquells jugadors que dignifica en majúscules la categoria. Salta més que ningú Pape Mbaye per emportar-se el rebot. No està encertat amb atac, però sí que és cert que Pape porta ara 3 o 4 rebots importantíssims. Sí. Dani Tugores fins a la cuina. Pilota per CBT, que ha superat un moment de minicrisi amb el 71-75. Tugores continua amb aquesta actitud que l'hem vist tota la temporada, de ser agressiu, de no arronsar-se, que als finals ajustats no li fan por i bueno, està intentant aportar amb les seves penetracions, el que passa que s'està trobant amb l'ajuda dels pivots del Sant Adrià. Va ser baixa algunes setmanes per una lesió no especialment greu que va tallar la seva trajectòria. Molt important, Tugores per aquest equip, molt. La seva figura és predominant, diríem que providencial per Ferran Torres, però clar, no és l'únic, tampoc per part d'UPSA, tot i que avui ens quedem amb Òscar Amo i amb Jaume Lobo. Apunteu el nom de Jaume Lobo perquè aquesta joventut, i ser tan descarat amb aquesta joventut, apunta realment maneres de jugador de categoria superior. Qualitat, i això ens agrada. Qualitat i personalitat. Tornem a saludar la gent que ens esteu seguint des de Sant Adrià del Besòs, en aquest cas a través de l'estreaming d'Atac 12, Atac 12 punt de baixa. De dos, Adrià Duc, a dins.
Bloqueig... Que tornem a començar, 7-5, 7-5. Bloqueig indirecte de Ferran, deixa lliure Duc per aquest tir, que per ell és còmode. Apreten ara les grades a tots dos equips, Òscar Amo des de fora, Antonio Ruiz, Lobo, Lobo, Lobo! Quin triple de Jaume Lobo! Quin triple de Jaume Lobo! Espectacular l'acció de Jaume Lobo ara. Quin triple de Jaume Lobo! Ferran Torres, ràpid. La medicina del CBT es diu Ferran Torres, perquè encara estem bocabadats del triple de Jaume Lobo. Està aguantant ofensivament l'equip també en aquest moment. Pressiona Adrià Duc, demana peus. La bola serà per Upsa i es llença a terra Adrià Duc, que no ho entén, o sí, i que s'està deixant la vida per una sola possessió. Un punt amunt Upsa. Quin triple de Jaume Lobo. Sí. Bernat Camarasa, té espai, de 3. Camarasa, no, rebot per Dani Tugores. L'acompanya a la dreta Jaume Zanca, 1 contra 1. Doncs podria ser 2 més 1. 2 més 1. Podria ser 2 més 1 si Jaume Zanca li dona continuïtat des de la línia de tirs lliures. Mans al cap d'Antonio Ruiz, entenc que demanaven atac. Sí, no, no. 2 més 1, 2 més 1. Jo he dubtat per un moment fins que ens ha quedat clar que l'àrbitre no senyalava cap a l'altra banda. El que no sé si s'ha mogut o és que estava dintre del semicercle, que també podria ser, i que per això... Potser si Jaume Zanca no és la seva especialitat, ho dèiem abans, per sota del 61% ha fallat aquesta opció d'assignar 3 puntets en una sola jugada, però en qualsevol cas TBT domina d'un. 79 a 78. Sí, Duc ja arribava tard perquè rep un bloqueig indirecte amb Lobo. Aquí el CBT ha d'estar molt atent per intentar sortir enganxat amb ell perquè no llanci amb facilitat. I ves que no ens ho juguem als tirs lliures, amb els bonus per part de tots dos equips quan queden menys de 2 minuts de primera semifinal en directe a Lleida Televisió i TAC12. CBT 79, UPSA 78. Pot tornar a avançar-se en el marcador, Upsa no ho fa, rebot per Ferran Torres, no aconsegueix aixecar el cap i buscar algun company, finalment sí, i a sobre força una falta. La falta personal de Nogales, i això ara juga a favor de CBT, perquè tot el que sigui marxar a la línia de tirs lliures, a més amb jugadors mitjanament fiables com Ferran Torres, és positiu pel CBT. Aquests moments són moments de gent amb personalitat, però també s'ha de tenir la sang freda, perquè ara l'Upsa ha apretat i ha fet una personal innecessària, que al CBT li va fantàstic, i que envia tir lliure a Ferran. Deia que Ferran Torres és fiable des de la línia de tirs, tot i tenir un percentatge inferior al 60%. Intento argumentar-ho. En els moments clau, sí, Ferran puja, Torres puja. Té un encert especialment elevat, puja, tot i que ara m'ha deixat malament amb el segon. És que no ho tenies que haver dit. És el típic jugador que vol la pilota calenta. Sí, però en aquest moment no és bo dir-ho, perquè passa aquestes coses, que et deixen malament. L'ha esgarrapat un gat que porta aquest esparadrap a la cara, Ferran Torres. 1'37, Brama, al Barris Nord, 80-78, 2 punts amunt, CBT, però la pilota molt bé, és per Unió Bàsquet Sant Adrià, pressió a Dani Tugores, la recupera CBT, es pot col·locar 4 amunt CBT, cistella a Dani Tugores, falta personal, ho celebra CBT, ho lamenta Upsa, Adrià Duc, Jaume Zanca, abracen Tugores, podria ser la clau del partit, 82-78, i tir per Tugores. Impressionant, és el que estàvem dient fa res, un minut, té aquesta personalitat, aquest atreviment i aquesta qualitat. A Tugores jo crec que als finals del partit li van, i la defensa sobre el base contrari ha sigut extraordinària. Li va la marxa a Dani Tugores, aquest escorta balear, 23 anyets, segona temporada a Tarragona, provinent del San Fernando, gairebé 8 punts per partit, i dels de qualitat, dels moments importants com els d'ara, per donar continuïtat a la cistella de 2 i per situar CBT 5 amunt, que diria que és la primera vegada en tot el partit. Sí. 1-22, pilota per Upsa, que ara sí que té pressa. Defensa clau. Té pressa Sant Adrià, ho busca de 3, curt, rebot per CBT, Adrià Duc. Haurà de fer falta ràpid Upsa o no, veurem. Tugores, no que crec. Gira. No crec. No la fan, tanca a l'esquerra, Duc. Penetra Adrià Duc, topa amb Òscar Amo. Temps.
i hi haurà temps mort quan queda un minut clavat, 60 segons. Temps de Berni, perquè aquests 12 segons i aquest, aquesta banda és la classificació per la fase final, està claríssim. Veiem a Lobo empipadíssim, dirigir-se, diria que a la parella arbitral, entenc que queixant-se d'aquesta última acció en què CBT ha conservat la possessió, 5 punts amunt, un minut, ara sí que té pressa UPSA, eh? Realment UPSA no té marge d'error i el CBT l'únic que ha de fer, que no és poc, és no cometre errors innecessaris. Sí, però com dèiem abans, pensem en el partit de demà, no, és que ara no pensen res més que en el fons. No, no. És que queda un minut, estem 4-1 i el CBT té un fons, crec que és fons, no? Els àrbitres ha sigut, no sé, ara veurem, però és clau aquesta jugada, perquè si aquí el CBT anota, pràcticament el partit s'ha acabat. Jo l'únic que estic pensant de demà és que es calci el perdedor de la semifinal 2, Pardiñas i Igualada, perquè el nivell d'UPSA i de CBT ha estat interessant, molt interessant. Sí que entrarà aquí en joc el factor cansament. Veurem quin tipus de semifinal 2 ens espera i si el desgast, no només físic, sinó també psicològic, arriba als límits i als nivells d'aquesta primera semifinal. Encara aquí pot passar de tot, però el CBT ha fet una gran segona part, ha remuntat un partit que el tenia complicat i ja veurem què passa. I l'UPS ha fet una primera part extraordinària i està mantenint la cara fins al final. Dignes semifinalistes, però clar, no els hi expliquis a UPSA i CBT que són dignes, el que volen ser guanyadors de la semifinal. Ferran Torres amaga la dreta, finalment, pilota per Dani Tugores, el dandi dels darrers minuts de partit. Ell solet cap a dins, cuina i a dins, ho ha tornat a fer, Està guanyant el partit. Ell solet està guanyant, ell solet està comprant el bitllet de tota una plantilla, de tot un club i de tota Nou Ciutat cap a la fase d'ascens a la Lliga EVA. Què li està passant a Dani Tugores, Pep García? Bé, el bàsquet té això, que tens aquest atreviment, ha fet una defensa extraordinària en 2-1 i ara una altra vegada molt d'atreviment. Ah, llàstima de tir lliure, perquè era pràcticament la sentència. Més 7 per CBT, 46 segons. Ara Sant Adrià atacarà ràpid. Que busca una cistella, si més no ràpida. Falta personal de Papen Valle, ha desquiciat Tugores, ell solet a UPSA, amb un parell de transicions ràpides. Quin nivell de Dani Tugores, ho dèiem, si no acaba d'aparèixer algun jugador important com Papen Valle, avui en atac, bé, però Papen poc Valle, important, que apareixen altres. Però Pape ha portat el rebot, sí. Adrià Duc ha mantingut l'equip a la primera part, la defensa de tot l'equip a la segona part. Al final això és equilibri. Clar, clar. Equilibri de forces. Això li ha donat la primera posició de la conferència. Potser és el que li està faltant ara a UPSA, aquests últims minuts de partit. Ens ha encantat Amo, ens ha encantat Lobo, però clar, necessites aquest equilibri, per arribar realment als darrers instants de partit. Manant, com ho està fent CBT, 34 segons, 6-1. Falta personal Adrià Duc, ha trigat aquí UPSA, potser intentant evitar que marxés a la línia de tirs lliures fos Adrià Duc. No tenia intenció de fer aquesta falta, intentaven forçar amb 2-1, però al final s'han apropat tant, ha sigut tan agressiva que al final hi ha hagut el contacte. Tirem d'estadístiques, va, Adrià Duc, des de la línia de tirs lliures, 39-46 abans d'aquest partit. Clar, és una garantia. Si li fas falta personal has d'evitar fer-la a Adrià Duc o a David Fernández. Sí. No sempre és possible, clar. Sí. Temps mort. 87-79. El canvi de mentalitat, el canvi defensiu en el tercer quart amb la zona pres i després a vegades amb zona darrera que ha col·lapsat i que ha permès eliminar aquells 11 punts que tenia d'avantatge, no? Adrià, segur, gràcies a la zona pres, després l'aportació sobretot de Ferran, que ha hagut un moment en la segona part que ha fet mal dintre, la defensa de tot l'equip, el tancar el rebot, el que ells no tinguessin tanta facilitat per anotar, al final li ha donat la volta al partit, el CBT. El Sant Adrià ha fet 53 punts a la primera part. I ara quants porta? Porta 25 punts aquesta segona part. Clar, hi ha un canvi radical en 25-26. Un canvi radical en el nivell defensiu del CBT. I després ha vingut la clau final, que ha sigut aquestes dues accions de Tugores, de personalitat, de gran qualitat per part seva i d'atreviment, perquè és un valent.
i això ha sentenciat el partit. Ara sí que, bueno, és bàsquet i en bàsquet pot passar de tot. Anava a preguntar això, està sentenciat el partit? Sí, jo crec que sí. Al tanto lo que acabo de dir, que en bàsquet... En 32 segons i mig t'ho dic. Bé, que hi pot haver 40 aturades, sí, entre sí. Mig. Qualsevol persona que estigui vinculada al bàsquet sap que pot passar de tot en 32 segons. Però, bé, si ara el Sant Adrià agafa i fa un triple ràpid, i tornarà del partit. Que en principi és el que intentarà. La pilota la té Lobo. Bé, no ha pogut fer ell. De fora, Camarasa... No, rebot per Upsa. Pilota per CBT, aquí sí que podria acabar el partit, ho estem explicant en directe a TAC12 i a Lleida Televisió, primera de les semifinals, tot seguit a Lleida Televisió, Pardinyes, l'anfitrió, contra Igualada, el primer contra el segon. Fem l'altre encreuament, podem... del grup CA i el grup CB. Podem acabar 10 amunt, qualsevol que no hagi vist el partit pensarà que ha sigut una victòria més o menys còmoda i ha sigut tremendo, o sigui, ha sigut un partit duríssim. Que em perdoni la gent del Camp de Tarragona, és una mentida el marcador, realment sí. La igualtat ha estat supina. Però el primer que ho sap és qualsevol del CBT, ha sigut complicadíssim i el CBT ha tingut aquesta qualitat i aquesta personalitat que té tota la temporada de no... donar cap partit per perdut i lluitar-los fins al final. Entra el segon tir lliure de Dani Fernández i, si m'ho permeteu, personalment m'agrada veure Dani Fernández sent important en partits com el d'avui. Quina temporada, no em cansaré de dir-ho de Dani Fernández. Jo crec que Dani Fernández és un exemple per qualsevol jugador de la base. Dani Fernández, si som sincers, va dos anys, dos temporades, possiblement estaven en el nostre B, i possiblement no era cap dels jugadors que pensaven que acabarien jugant al primer equip. Pues ha arribat al primer equip i Dani Fernández seria impensable. Al mes de setembre d'aquesta mateixa temporada pensar que en un final com aquest ell estigués a pista jugant, sí. Perquè el seu rol seria un altre. I ell, a base d'esforç i de qualitat, ha aconseguit canviar això, créixer com a jugador i al final, evidentment, l'entrenador li dona el premi. Treball, treball, treball i treball, i constància, i respecte, i valors. Per un esport, per un club... I per una passió, la passió dels germans Fernández, que estan tallats pel mateix patró, segurament. I ara tots dos són importants. Els esquemes d'un Berni Álvarez, que abans ens mitjo mencionava el Pep García, no queda clar el futur de Berni Álvarez, obrint aquesta nova etapa, possiblement política, esperem, més enllà de les municipals, si Berni Álvarez ha d'aparcar momentàniament les banquetes per la política. Bé, veurem. Pilota per Upsa, 15 segons, 9 amb un CBT, aigua Upsa, que ara sí. Aquest partit acabarà amb victòria del CBT, que jugarà demà a les 8 del vespre la final de guanyadors de dissabte. És a dir, que el CBT serà el primer equip català que assolirà el passi oficial a la fase d'ascens del 16 al 19 de maig de camí a la Lliga LEP Plata. Queden dues places per assignar-se, o el mateix Upsa a la final de consolidació de demà, o Pardinyes o Igualada en la semifinal que viurem d'aquí a uns minuts a Lleida Televisió. A TAC12, dir-vos que en uns instants us penjarem íntegrament aquest CBT 88, Unió Bàsquet Sant Adrià 79. Pep, ens ho hem passat molt. Fantàstic. i molt bé. I fantàstic. Podria haver passat qualsevol cosa. Sí, felicitar a l'Upsa per la seva temporada i pel partit que ha fet avui, que encara té una opció en el partit de demà. I sobretot, bueno, el CBT ja classificat per aquesta fase final, l'han lluitat, la segona part ha sigut extraordinària, d'un nivell competitiu molt bo i que ha demostrat aquest caràcter que té aquest equip, que no es rendeix mai i que lluita fins al final. I ara esperar el CBT demà a intentar aconseguir aquesta primera plaça, perquè ja classificats, ara sí que podem parlar de que aquesta primera plaça millor que la segona. Sí. Ara sí, ara per part del CBT ja es pot fer aquesta lectura, veiem la rotllana de jugadors del CBT celebrant-ho també, braços en l'aire, els de l'Upsa, agraint l'esforç de la seva afició, i al cantó dret, fixeu-vos perquè ja tenim el Pardinyes a pista. Igualada també a la zona central, allà, apagat a la taula d'estadística, és a dir, que ara tenim quatre equips, els quatre protagonistes d'una Final Four, al Barris Nord, que expliquem en directe a Lleida Televisió i a TAC12. Dir-vos que som en temps de descompte al nou estadi de Tarragona, i que des del minut 83 guanya l'Extremadura 0-1, Nàstic 0, Extremadura 1. En funció de la resta de resultats, el descens del Nàstic a la segona B podria ser matemàtic. Dir-vos també que demà diumenge a les 6 de la tarda el Lleida Esportiu rep a casa el Barça B, arrencant la jornada només 2 punts de distància
de les places de play-offs d'ascens a la segona divisió. Amics de Lleida Televisió, no marxeu, que ara tornem amb la semifinal 2. Pardinyes, campió del grup CB, contra Igualada, segon classificat del grup CB. Gent de TAC 12. En uns instants pengem al web tac12.de/ i al Twitter @esportstac12 íntegrament aquesta espectacular primera semifinal. Pep García, què fas? Et quedes, marxes? Què vols fer? No, em quedo. Hi ha un partit ara també molt interessant. Doncs ja està. Òbviament, volem a Pardinyes. Aquella fase d'ascens encara sense seus, però volem assignar els bitllets amb nom i cognom, tot seguit a Lleida Televisió. Fins ara.